Més enllà de la seva funció estètica, les fotografies són font de saviesa i compleixen una funció. Observar una espècie darrere l'objectiu no és ric només per al fotògraf, sinó que també ho pot ser per a la comunitat científica. És la fotografia pel coneixement i la conservació. De vegades, pues, una fotografia seva pues, ens pot confirmar la presència d'una determinada espècie que pot ser comuna, però també ens pot informar d'una espècie que és més rara o més poc habitual. És molt valuós, és molt útil per l'espècie, per la comunitat científica. La imatge encara és més valuosa si l'espècie que hi surt forma part d'algun projecte de seguiment. Aquest exemplar, per exemple, després de dur 3 anys al seu emissor, varen deixar de rebre informació, per tant ja no sabíem que era d'ella. Fa cosa d'uns mesos ens va arribar una fotografia després de, crec que va ser 4 anys d'haver perdut l'emissor satèl·lit, que ens va confirmar que aquell exemplar continuava viu. Les peixateres se situen molt lluny de l'observador i moltes vegades el mateix fotògraf no s'adona que ha fotografiat aquell ocell marcat. Totes aquestes imatges arriben a entitats conservacionistes o experts perquè els fotògrafs volen saber quina espècie han retratat. Per tant, l'intercanvi de coneixement és mutu. Si algú sospita que ha fotografiat una planta o animal especial, ho pot comunicar a comunitats d'experts com el GOP, Biodiversitat Virtual i xarxes socials.